Bé, la reunió que hem tingut avui en el secretari general d'Infraestructures del Ministeri, junt a Adif i als directius de Renfe, el que hem volgut és traslladar una problemàtica que tenim en el municipi des de ja fa molts anys, però que ara els seus últims anys s'està aguditzant. El tema es tracta d'un pont que tenim en el polígon industrial, és un pont que creua les vies per damunt, la infraestructura ferroviària. És l'únic dels dos accessos que té el municipi. Tenim este pont que ve via el polígon industrial i després tenim un pont que dona més accés directe al nucli urbà. Este pont d'accés al polígon industrial fa ja molts anys que es troba en molt mal estat. Cada dia que passa està empitjorant i els últims anys ja s'està fent intransitable. Això és un problema molt important i molt greu. El problema és que aquest pont està dificultant que puguem vendre o oferir el polígon industrial com deuria en un moment de crisi tan gran com el que tenim i que seria el moment de diversificar els sectors productius del poble. Ens trobem que no podem vendre un polígon que està desenvolupat perquè no tenim una infraestructura digna d'accés. Però tal vegada no siga el pitjor dels punts. És molt important, però el problema és la seguretat. És un pont que genera una gran inseguretat que en qualsevol dia podrien tindre una desgràcia. De moment no està passant res, però sí que és cert que els camions de gran tonatge que passen per damunt dia darrere dia, perquè n'hi ha indústries del sector del taulell, i són camions molt pesats, dia darrere dia estan passant i l'estat en el que es troba és molt difícil i és un estat molt greu i damunt no s'estan fent front els diferents ajuntaments de les corporacions dels municipis colindants, tots estan d'alguna manera defensant que el pont no li correspon a ells. Aleshores, en la reunió d'avui el que hem d'intentar deixar molt clar és que ahí tenim un problema que se necessita una reparació urgent i que per això necessitem, el primer, tindre clar qui ha de fer aquesta reparació. Des del Ministeri ens han dit que s'ha de reparar al municipi al que se li ha atorgat i s'han compromès en breu a donar-nos exactament l'acte de cessió d'aquest pont en el moment que es va construir i es va cedir al municipi. A partir d'ahí tindrem un municipi clar al que assenyalar i dir-li que ho ha de reparar. I tot dit això també ha de quedar molt clar que necessitarem recursos per a poder fer-ho i que ni el Ministeri ni cap altra administració pot delegar únicament en un municipi de 2.800 habitants la reparació d'una infraestructura que pot suposar un greu problema per als seus recursos econòmics, el seu pressupost. Bé, nosaltres avui hem tingut una reunió amb el secretari general d'Infraestructures al Ministeri de Foment i un seguit de representants tant d'Adif com del Ministeri de Foment pròpiament per a explicar-los totes les mancances en matèria d'infraestructures, en especial ferroviaris a les comarques de Castelló. Aquesta petició se fa després d'haver sol·licitat al Senat la compareixença de la senyora ministra de Foment, la qual per la pròpia solució del Senat no s'ha pogut materialitzar. Aleshores, el que han fet és, tant jo com a senador com a un seguit de consellers dels nostres pobles, aportar-li un dossier en propostes concretes per a la millora de les nostres infraestructures. Aquesta petició se fa després de que el Partit Popular votara en contra de totes les esmenes que demanàvem inversions per a les comarques de Castelló, que recordem que són inversions que no són noves d'este any, sinó que són velles reivindicacions històriques que tenim en les nostres comarques i que any rere any no se materialitzen en cap tipus d'actuació concreta. Nosaltres vam demanar partides econòmiques per a poder fer-les realitat, el Partit Popular va tornar a votar en contra i avui les hem tornat a demanar. L'actitud que ha tingut els representants del Ministeri ha sigut cordial, però també un poc de la sensació d'una presa de pèl com a que totes aquestes reivindicacions que estem dient s'estan complint o estan estudiant-les i moltes d'aquestes són estudis que se venen repetint com a promeses any rere any. La sensació de la que morixim és simplement això, són bones paraules de nou, però cap tipus de realitat. Hem recordat velles reivindicacions o vells informes que ells mateixa van fer públic en el seu temps, com si foren informes seriosos i avui ens han reconegut que són informes seriosos com els que s'han presentat pel ministre de Foment en ocasions el ministre Blanco, la pròpia ministra Pastor, simplement eren PowerPoints o presentacions en un full. No hi havia darrere cap tipus d'estudi seriós. Per tant, el que tornem a dir, si aquest tipus estem treballant, estem estudiant, són simplement fer PowerPoints o fer fulls escrits en promeses abstractes, això no es val. Nosaltres el que volem són inversions que hem repetit avui que no són econòmiques tampoc, perquè no estem demanant grans desembolsaments econòmics, no estem demanant un AVE fins a Vinaròs, simplement estem demanant que aquestes infraestructures que tenim, que són les vies, se puguin utilitzar. Si demanem més trens, simplement és ficar una màquina més circulant. Demanem més rodalies, demanem més regionals, no demanem noves vies. Demanem, òbviament, que se milloren les estacions i demanem que tant la línia de Vinaròs fins a Castelló, incloent fins a Tortosa si farà falta, com la línia de Sagunt al Palància, tinguen
una oferta que és la que la gent necessita per a les nostres comarques.